bé, anem a posar en funcionament el projector Marín de l'any 50. Pensem que és un projector que estava pràcticament a Catalunya, a totes les sales, centres catòlics, ateneus, zones esportives, i és un projector que és el que ha marcat, diguem-ne, el cine a tots aquests locals al llarg de 50 anys a Catalunya. És portàtil i ara anirem a posar la pel·lícula i després el farem funcionar. Començarem per la pel·lícula. És manual completament. Tenim que anar molt en cuidado amb el seu funcionament. Tenim que mirar sempre que la pel·lícula estigui ben tractada. Passarem perquè passi per recollir el so òptic. Deixarem sempre una part de sobrant de pel·lícula a dalt i a baix, sobretot perquè si no es trencaria la pel·lícula. El tornarem a engranar. Comprovarem que estigui bé. Passarem per sota. Passarem per l'amortiguador de la bobina i l'enganxarem a la mateixa bobina. El ser manual completament és com un ritual, és una cosa que ens la tenim que agafar bé. Tenim que comprovar sempre que no s'enganxi la pel·lícula, al principi molt fluixet. Sembla que està perfecte. La nebrada ha quedat molt bé. Donarem el que és l'amplificador, els contrastos, el so, com que funciona amb vàlvules antigues, el so és magnífic i ens recorda les projeccions antigues. Provarem. Perfecte, eh? Aquí, per amortiguar el cop, el passarem per aquí. Ho veiem. Molt bé, ara donarem la llum. La marca es conserva encara tot perfecte. I el funcionament és una meravella. Només per escoltar el so no cal ni veure la pel·lícula. Veurem ara un tros de pel·lícula de Frankenstein. La qualitat de la imatge és bona. Comencem per posar la pel·lícula. Tenim que mirar que els engranatges quedin molt ben posats. Aquí deixarem una mica d'holgura sense tensar. És molt important, eh? Mirarem que quedi plana, a dins el pressor. Comprovarem que corre. A baix també deixarem un pas sense tensar. Pressionarem una miqueta. Per posar amb el visor òptic per agafar el so. Donem la volta, agafem l'altra pressió. Mirem que engrani. Passem per sota i pel compensador.
i posarem la pel·lícula enganxada dins. Aquesta és per amortiguar les tirades que fa la bobina. Ara amb cuidado mirarem que engrani. Vale. I ho posarem en marxa fluixet per mirar que la pel·lícula entri bé. Perfecte. Comprovarem el so. Now, together, human creation is linked. You mean, yes, the woman. Aquesta màquina, després de 50 anys, funciona perfectament.
Ja podríem tornar a posar un altre cop la cinta perquè es vegi més bé. Fins a la costa.